Tripulació de metro, sisplau, endavant. Metro, endavant, sisplau. Perdó, tripulació de Catril. Endavant. Catril, sisplau, endavant. Vaya reportera que tenemos en el club. Como te ha dicho, Chea. Recordem
de moment la distància que fareu vosaltres serà de 1.487 metres, és una sortida directa d'aquesta zona de la sortida cap a Penal. Míralos, qué guapos que están. Hija, es que ahora están en esta. Están muy bien. Que esta edad de 3 o 5 años. Que esta edad es de la vida. D'aquí 2 o 3 anys ja començarà. D'aquí 2 o 3 anys, ja, ja, ja veuràs tu que l'edat d'ella... Ja veuràs tu que... Ell tingui l'edat d'ella i ella ja tindrà 7. Exacte. Ja anem a baix a jugar o què? Sí? Va. Jo ara baixo. Acabo de gravar això. Tot i que serà una jornada d'esforç, també prepareu els millors somriures, eh? Vosaltres que vinc guapos i guapes, perquè estem gravant durant tota la jornada amb el nostre bon de Barri Calet. Que per aquí ja us heu estat, és a dir, demà, demà passat ja compagirem el nostre Facebook, el Facebook de Conferència Valenciana, i ja no ens podeu veure les millors imatges de la dia d'avui, que bueno, encara ens va respectant, encara va respectant el temps, i ara podem continuar gaudint d'aquesta mar i d'aquesta jornada tan espectacular. Acabo i baixo. Sí, han d'esperar que surtin, no?, les que estan a l'aigua. La Rosa, les que estan a l'aigua o sense? Vinguin les que estan a l'aigua. Vale, pues ja baixo, me dóna temps.
De la categoria veterà femení sortirà Santa Cristina, seguit de Cambrils, Gran Madrona i Vétolo. Sisplau, més aviat possible, que el temps ja comença a girar.